Com estan? Encetem el darrer programa d'esta temporada de Ser Empresari, un espai que arriba a les seues cases gràcies a ESIC Business and Marketing School i la Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor. Avui ens hem traslladat a la veïna comarca de la Vall d'Albaida, al municipi de Benigànim. Així està la seu de l'empresa Consejos de Belleza, una firma de cosmètica valenciana que va néixer quasi fa 20 anys, el pròxim 2025 farà 20 anys, i al seu front està el CEO Víctor Benavent, a qui ja saluda. Senyor Benavent, moltes gràcies per obrir-nos les portes de sa casa. Hola, bon dia, Marina. Moltes gràcies per la vostra visita i benvinguts. Gràcies. Víctor, m'agradaria començar parlant un poquet de la seua persona. Vostè prové d'una família... Li parlaré de tu. Provés d'una família que es dedicava a la venda ambulant i diguem que d'alguna manera els teus primers passos en el món de la venda va començar ahir. Què vas aprendre d'aquesta etapa? Bueno, aquella etapa va ser molt decisiva en la meva vida. Vaig aprendre moltes coses de les dones, de treballar en primera persona i arreglaves un feedback directe d'elles i sabies les seves necessitats que el donàvem molta informació directa. Uh-huh. És a dir, que d'alguna manera podríem dir que aquest món de la venda ambulant ha condicionat que estigues treballant en aquest sector en l'actualitat. Has parlat d'aquesta connexió i d'aquesta interrelació amb les dones, sobretot, que és el món al qual tu et dediques. Correcte, sí, va ser algo fundamental en què jo em dedicar als món dels negocis. Uh-huh. Com dia jo, ja han transcorregut quasi 20 anys des de que esta empresa va fundar les seues bases o ho vas fer juntament un altre soci. Uh-huh. El cas és que no venies concretament del món de la cosmètica. Víctor, com entres així? Per a mi va ser molt fàcil. Vull dir, el treballar en les dones tota la vida va ser un mercat que el vaig agarrar en seguida i van morir... Feia 20 anys no hi havia tantes marques com hi havia avui. Mm. I van morir un filó de negoci, una cosa molt fàcil per a nosaltres, que hi ha persones que ho veuen com una muntanya, i ens van endinsar en aquest meravellós mercat. Uh-huh. Van obrir la primera instal·lació ací a Benigànim, en un lloc més xicotet, l'any 2005, i ja en l'any 2014, quan vostè adquirix l'empresa i és el propietari únic, es trasllada a la seu actual, uh-huh, més gran. Em crida l'atenció que en cap moment dubta vostè en anar-se'n de Benigànim. Per què en aquest municipi, que a més és un municipi d'interior i xicotet? Era molt fàcil perquè les instal·lacions eren noves i en aquell moment pues, l'empresa no passava per els seus millors moments econòmics i va ser una opció real, no? Una opció de prendre a nivell familiar també, de decidir traslladar-nos així. I no estic en la Benigànim, que és un poli d'interior menut, està molt ben comunicat, vull dir, tinguem l'AP7 a 15 minuts, uh-huh, dos aeroports pràcticament internacionals a menys d'una hora i fins i tot tinguem una via per al corredor mediterrani, així que estem molt ben comunicats i és un poble. O sea, que inclús diria que hi ha més avantatges que desavantatges el fet d'estar, sí, en un poble menudet. Garantitzat. Sí? Saps? A qualsevol persona que treballa en Madrid, en València, en aquestes grans ciutats, li diria que se'n vinguera a un poble? Indiscutiblement. Vull dir, en Madrid, un alquiler a Benigànim pot rondar 350 euros i un alquiler a València, que no votem a Madrid, doncs, ronda els 1.000 euros. Uh-huh. Ho deixaré en la teva mà. Uh-huh. A més, vostè és nascut ací sí, i té les seues arrels en este poble, en este poble de la Vall d'Albaida. La seva empresa, Víctor, entén la cosmètica com alguna cosa més que un producte de bellesa a l'ús. Ho entenen com una forma d'expressió, fins i tot diria com una manera de fomentar la confiança personal. Quins valors volen transmetre a través dels productes que vostès venen? Nosaltres, al consumidor final, volem traslladar-los confiança. ¿Vale? Quan compren un producte de la nostra marca, saben que estan comprant un producte totalment perfecte, en bons acabats, en unes fórmules molt top, i el producte... de fet, tinguem clients que tenen targetes de fidelitat, ¿vale?
I quan anem a celebrar les instal·lacions, de fet és una empresa valenciana, és Consum, supermercados, i ens trasladen el benestar del client, crec que en el 90% o en el 92% de tots els productes que tenim, a aquesta cadena de supermercats, sigui en nivell 4. Val? Nivell 4 significa que el client el compra, el torna a comprar, el torna a comprar, el torna a comprar. Cada vegada que va al supermercat pues sol comprar un producte nostre. Uh-huh. És a dir, que té un nivell de fidelitat molt alt. Molt alt, el més alt. I a què creu que es deu això? Crec que a la qualitat del producte i a un preu molt acorde, perquè nosaltres sempre intentem fer productes molt acorde a la massa en general, al públic en general, fem els productes per a ells. Uh-huh. Tenen quatre marques. Uh-huh. De private label parlarem un poquet més endavant, sí. Però m'agradaria que em contara les altres tres marques que, uh-huh. que vostès han desenvolupat. Bueno, com es diuen, quines característiques tenen? Bueno, la marca que més estem disfrutant al dia d'avui és Hobo. És una marca que crearem en plena pandèmia. La gent així és... enxufar la televisió, tot el món estava queixant-se, això no pot ser, nosaltres ens posarem firmament a treballar en el projecte. Avui està la llum i estem disfrutant de l'èxit de Hobo. Fa no res, acabem de tornar de Bolònia i per a una persona com jo, jove, pues, tindre Hobo o tindre una marca d'un èxit internacional, pues, al final te dona... Estic molt orgullós del meu equip de treball, de que haguem pogut crear la primera marca. I què té Hobo que és tan atractiu? Hobo és una marca que hem creat per a que les persones, per a fer entendre a les persones que no són perfectes, que puguem maquillar-se, posar-se guapes, però no són perfectes. N'hi ha que sentir-se com un no se sent. Uh-huh. Val? I la marca és molt, molt juvenil, per a un rango de persones d'entre 15, 16 anys i 40 anys, que són jovens i és per a aquest públic. Uh-huh. Després tenim la marca Gio, que és una marca que tinguem tots els productes molt establits, tots els productes són uns bàsics per al maquillatge, uh-huh. i funciona molt bé en el mercat. És una segona marca que la destinem. Nosaltres les marques les destinem per a sectors, és a dir, Hobo està en la perfumeria selectiva i la marca Gio està en supermercats i altres tipus de clients. Uh-huh. I una tercera marca seria? Tinguem la tercera marca, que és una marca que és low cost, és l'Edue, sense renunciar a la qualitat del producte. És una marca per a tot el tipus de butxaques i per a la gent jove que comença a maquillar-se i les xiques que comencen a maquillar-se, que els dona igual, doncs, a lo millor tindre uns euros més, uns euros menys, no tenen ni ja... i aquest poder adquisitiu que puguem tindre una persona amb una feina consolidada i amb un treball consolidat i per a que puguin accedir també. O sigui, que democraticen el món de la cosmètica. Tot el món té dret a poder arreglar-se, maquillar-se. Uh-huh. M'ha cridat l'atenció, Víctor, que parla que en plena pandèmia van desenvolupar la marca de Hobo. Oh, sí, sí. Quan estaven tots tancats en casa, amb les mascaretes posades que pràcticament no se'ns veia la cara, i vostès van tindre la valentia d'apostar per desenvolupar una marca de cosmètica. Sí, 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 sí. Realment valent, no? Què li va impulsar a dir, bueno, per damunt de les circumstàncies vaig a fer-ho? Teníem que caminar diferent a on caminava la gent. No sé, rendir-se no era una opció. Vale? I veiem molta gent que... La veritat, estàvem preocupats, eh? Jo a nivell intern estava molt preocupat, però mai ho vaig traslladar a l'equip, feien reunions cada dos dies, per Teams, per videollamada, i els... no patiu, que passarà, que això passa segur, que en res estem en el carrer, que això tornarà a ser el que toca, i ha sigut un èxit. Eh? Uh-huh. Una resiliència, una actitud de resiliència, no? De superar-se davant l'adversitat. Sí. Víctor, parlàvem d'aquesta quarta marca, que és el private label. Uh-huh. És una marca, diguem, personalitzada. Vostès busquen atendre les demandes uh-huh. dels seus clients de manera personalitzada. Com va sorgir aquesta idea? Bueno, private label no és una marca, eh? És un sistema de treball que nosaltres fem reunions amb els clients, sobretot són clients d'un nivell elevat, que ens diuen, ens transmeten les seues necessitats. Uh-huh. Pense que és un treball molt difícil, que per a nosaltres ha sigut molt fàcil agafar
les idees dels clients, transformar-ho en un equip de desenvolupament de producte i transformar-ho en les mostres. Els presentem als clients les mostres i enjuntem diverses parts, no? Una part de desenvolupament de producte, una part de desenvolupament de formulació i una part final d'un equip de desenvolupament de mostres. I ho enjuntem tot i pensa que és un 40% de la nostra facturació de l'empresa. És important. Què és el més, no sé, estrany que li ha demanat un client per a personalitzar el seu producte? Alguna cosa que vostè ni s'imaginava que li podien demanar? No, no. Més que res, demanar no demanen. Ells al final, l'altra part de la cadira, que són ells al final volen resultats, no? I nosaltres som els que desenvolupem tot el producte des de zero. Ells ens planten una idea, ens diuen, pues, els nostres, no és el mateix vendre a Noruega un cosmètic que vendre un cosmètic a Colòmbia. Vale? Vull dir, els tons són diferents, les fórmules són diferents. Sí que és veritat que avui amb les xarxes socials, pues, el TikTok i l'Instagram, pues, sí que és veritat que s'ha globalitzat tot un poquet. Però hi ha coses que són diferents i n'hi ha que saber llegir. Clar. En cada moment el producte de cada país. Uh-huh. Bueno, la seva empresa participa recentment en Cosmoprof, que és una de les fires de cosmètica i bellesa més importants del món. Se celebra a Bolonya. Què significa per a Consejos de Belleza codejar-se, estar al costat d'algunes de les empreses de bellesa més influents del sector? Molt d'esforç. Significa que has fet un treball molt bé i al final estar ahí és estar en companyia d'ells, no eres més menut que ells. Nosaltres tenim una gran empresa, tenim un gran equip i tots els que anem ahí són grans. Uh-huh. No és que ells siguin més grans que nosaltres, ni res d'això. Nosaltres hem tingut fa 2 anys, després de la pandèmia decidim un poquet canviar de rumbo. I en els últims 2 anys l'empresa ha crescut molt i els projectes són infinitos amb clients brutals. Ha obtingut bons resultats en esta fira? Ha sigut, encara no ho sabem perquè normalment necessitem 6 mesos de plaç perquè acabem de vindre el dissabte passat. Mm-hmm. I pensem que sí. Ha sigut un niu de gent tot el dia en l'estand, 4 persones atenguent als clients i agafant targetes i canviant íntegrament targetes. I ahir va ser un dia dilluns, festa en València, però clar, el món no és festa. Clar. Estava patint i els emails arribaven i no es contestava ningú i estava patint. Però clar, bé, vull dir, l'equip s'ha posat a treballar de bon matí i estic segur que faran una labor excepcional. Eixe patiment del trasllada vostè molt a les xarxes, especialment a LinkedIn. En alguna ocasió li he llegit una crítica a lo difícil que és en este país crear una empresa i dur-la endavant. No? Deia vostè una cosa així, llançava un repte com que faça este experiment un dia, obriga una empresa. Sí. Víctor, què hauria de canviar en este país per a que fora més fàcil crear una empresa i per tant generar llocs de treball i riquesa? La burocràcia al nostre sector, no s'oblidem que nosaltres ens regula el sector farmacèutic, al nostre sector les barreres són immenses i la poca efectivitat, i faig una crida a les persones que agafen la pilota, la poca efectivitat és o tenen molta feina o n'hi ha molt poca efectivitat, és enorme. Per a despatxar un producte en aduanes, una setmana, 10 dies, no podem parar 10 dies una empresa per a despatxar un producte d'aduanes. O sigui, això és impossible, és inviable. Per a vindre a passar una inspecció, i de fet tenim moltes voltes a les empreses una pressió fiscal, ja no a les empreses, la gent de peu del carrer té una pressió fiscal que és inassumible. Sols tens que comparar les persones de fa 40 anys treballant on han arribat i una persona que treballa avui on pot arribar. Uh-huh. Saps? Vull dir, a la zona d'on tenien i tot, que ho conegueu molt bé, hi havia textil, la gent feia hores i es comprava un apartament a la platja. Vull dir, és inaccessible. És inaccessible. Perquè quin és el trajecte que segueix un producte de cosmètica des de la seva creació fins que arriba a mans del consumidor? Què és el que ha de fer? Per on ha de passar? Els productes, al final, els creem en la ment de l'equip de desenvolupament de producte
i fem proves. Este packaging, primer traiem el packaging que ens agrada, que siga tot acorde a la nostra filosofia d'empresa o a la nostra filosofia de marca, i després posem damunt de la taula diverses fórmules de producte. Passem uns tests, el producte el reomplim en el test i passem uns tests que duren entre 3 i 6 mesos perquè el producte siga ok. I després passem a la producció en massa, fem la logística, la duem a les nostres instal·lacions, la logística, tant a Itàlia com a Espanya, i després ja al divers client, quan rebem les comandes, doncs enviem al divers client a través d'agència de transport i logística. Quan diu que un producte dona l'ok després de 3 mesos, aquest ok en base a què es dona? Depèn de cada producte, però per exemple, si és una màscara de pestanyes, que és un producte aquós, doncs no té que tindre ninguna bactèria, no té que haver creat ningun producte estrany per a la seguretat del consumidor final. Clar. Ha anomenat ara Itàlia, no només treballant a nivell nacional, sinó també internacional. Mm-hmm. Víctor, estan obrint el seu ventall. Sí. En quins països estan treballant ja? Actualment treballem a Portugal, França, Espanya, Itàlia i Alemanya. Treballem constantment amb aquests països i tenim clients, per exemple, tenim un client en Dinamarca, ara nou, amb més de 1.000 punts de venda, que és un client molt potencial i en breu tindrà els nostres productes a tot arreu, inclús al Japó. I suposa que el consumidor final, com diu vostè abans, varia moltíssim si és de Sud-amèrica, si és del nord d'Europa. Quines són les demandes més habituals segons els tipus de clients? Per exemple, en Europa, no sé si n'hi ha un tipus molt diferent del de Sud-amèrica. Conta'ns un poc quines són les característiques. Què demana aquest consumidor final? El client que tinguem a Sud-amèrica és un client que és una venda per catàleg, és l'empresa més gran de Colòmbia de cosmètica i té, crec que són 200.000 dones amb un catàleg d'aquestes de venda per catàleg que li venen a la vecina, a la dona d'enfront, inclús van per les cases, als mercats, venguent els productes de la revista. No? Estaguen ara a la Cosmoprof, durem treballant en ells, parlant en conversacions 6 mesos abans, i estagueren les tres compradores, la propietària de l'empresa i 2 compradores al nostre stand en Bolònia, veient els nostres productes, i això és una venda molt habitual en Latinoamèrica, i en Europa és una venda més digital, més agressiva, més el TikTok, i puges un producte al TikTok o el trau la influencer de turno, i les existències de l'alma se'n pot estar en 24 hores en agotar-se. Per a nosaltres és un problema més que una impressionant. Virtual. És sí, a sí. dir, que el fet que una influencer en TikTok traga un producte pot fer que en un moment desaparega del magatzem o que es quede en magatzemat i no li faig a ningú cas. Vull dir, també pot produir el cas contrari. La veritat és que sempre han sigut molt positives totes les, i sempre han sigut molt orgàniques. No hem pagat mai a ningú influencer, no hem pagat mai a ningú, i el producte s'ha fet viral per la gent. Parlem del seu equip humà, l'ha anomenat en diverses ocasions. Sí. Sempre que parla d'ell ho fan un somriure. En l'actualitat, Consejos de Bellesa està format per 10 persones. Sí. 14, què li aporten aquestes persones, aquests treballadors, i què creu que li aporta vostè com a CEO a l'equip humà? Bueno, jo crec que som una família, no, Mari Carmen? Diu que passa més hores així que en la seva pròpia família. Du 22 anys en mi, al meu costat, amb diverses etapes de la nostra vida, i aporten tot el que poden les persones, com a persones. I jo, com a CEO, pues, marco les estratègies i la meta a arribar en els objectius de l'empresa. L'equip humà és molt important en aquesta empresa. I com es cuida un equip humà? Què ha de fer un CEO per a cuidar l'equip humà? Pues és difícil, és una pregunta molt difícil. Intente que se senten molt a gust, intente que formen part de l'equip, intente que siga d'ells, que al final os pago con dinero porque no tengo bastante sangre para todos, ¿no? Però estic molt orgullós del meu equip. Parlant amb vostè en els dies previs a aquesta entrevista, es definia com una persona que li agrada molt escoltar i aprendre de les persones que saben.
Quines són aquestes persones, Víctor, que han influït en la seva vida, en la seva trajectòria personal i professional, i què li han aportat? Bueno, jo penso que al final els primers valors dels negocis te'ls donen els teus pares, no? I tens que escoltar-los com a pares, i crec que han sigut unes persones molt importants en la meva vida. I després he caminat, des de que tinc 18 anys que estic en el món dels negocis, i he caminat. Hi ha hagut moltes persones importants, no podia nombrar-les ara a totes, però hi ha moltes persones importants que al final et donen un bon consell, que t'aprecien, que intentes portar-te bé elles, i que passats els anys fas una trucada de telèfon, se'n recorden de tu, hòstia, pues, això era aquell xic i ara on està i per el que ha passat. Digue'm algun consell que realment li ha arribat a l'ànima i li ha servit molt en la seva trajectòria. Pues, un consell que em va donar una persona, de fet, del poble que has estudiat tu, d'on tenien, me va dir que el porte aquest consell gravat a foc, que m'ha dit que respetara molt a les persones, que era un secret d'un èxit, que si respetes a les persones, elles te porten al bon camí. A més, és que mai saps, la vida pega moltes voltes, no saps mai en qui t'has de trobar, no? És a dir, una persona que potser avui no respetes, demà acaba sent el teu jefe, per exemple. És a dir, que sí, que crec que és un bon consell. I parlant de consells, Víctor, vostè té tres fills, dos xiquetes de 13 anys i un xiquet de 5 anys. Li agradaria que en algun moment algun d'ells o els tres es dedicaren a consejos de belleza, seguir en el seu camí? Bueno, això és un somni de qualsevol empresari, eh? Quan tu preguntes, de fet, tinc una anècdota quan tenia, pues, no crec que fos més major que el meu fill. Mon pare me va portar, tenia un amic que se va comprar un Ferrari, i clar, no hi havia xarxes socials i li va cridar per telèfon, i entonces n'hi havia fixes, i diu, mira, dile al teu xiquet que vinga i que tinc una cosa per ensenyar-li. Bueno, jo era el rei del mambo, i aquella me va agarrar de l'ombra i me diu, tu què vols ser de major? Jo ja li vaig contestar que volia ser comerciant, no? Vull dir, això ja m'ho havia transmitit el meu pare, i és una cosa de la saga, crec que 5 generacions darrere, tant de la família com dels meus pares com de les meves mares, pues, han sigut empresaris. Vale, entonces, per lo menos intentaré traslladar als meus fills després que siguin el que vull. Tampoc es pressionaré molt, eh? Que sé que avui dur una empresa és molt complicat, tinguem pressions molt grosses, i avui, per a ser feliç tampoc fa falta, tenen que buscar ells. Clar. I aquestes dues xiquetes de 13 anys i el món de la cosmètica, com es duen? Es duen molt bé. Li donen idees les seues filles, o li diuen mira això a papà, o mira alguna influencer? Sí, sí. La veritat és que sí. Com per exemple alguna idea que hagi sentit darrerament? Ara nosaltres estem desenvolupant cada vegada, estem desenvolupant més productes de skincare, i elles són molt aficionades a, pues, mira que han tret aquesta marca, o mira que ha tret aquella marca, o mira este influencer quin producte ha tret. I nosaltres, pues, ja estàvem desenvolupant-lo, i a elles els agrada molt vindre. M'ho imagino, que se sentiran prou identificades. Bueno, pues Víctor Benavent, CEO de Consejos de Belleza, moltíssimes gràcies per atendre'ns. Molta sort en la seva trajectòria a per 20 anys més. Molt bé, sí, segur. I ens agradarà veure aquesta evolució. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Posem així el punt i final a esta temporada de Ser Empresaris. Moltíssimes gràcies, com sempre i una vegada més, a ESIC Business and Marketing School i a la Federació d'Associacions d'Empresaris de la SAFOR pel seu recolzament. Gràcies també a tots els empresaris que han participat en esta nova etapa del programa i, per suposat, a tots vostès que ens segueixen cada setmana i que donen sentit a la nostra feina. Esperem retrobar-nos molt pront. Moltes gràcies.